Com esteu aquesta tarda? La tramuntana bufarà amb ganes a la Costa Brava, amb cops que poden arribar als 70-80 km per hora. També a Menorca, els pròxims dies el vent anirà perdent força, però esperem que divendres pugui girar una mica gregal i que això faci que es deixi sentir també moderat en altres sectors de la Costa Brava o fins i tot del Maresme. Alteració marítima important gràcies a aquest vent aquesta tarda al nord de la Costa Brava. Pel que fa a les temperatures, aquesta entrada de tramuntana farà que el termòmetre baixi, sobretot en les temperatures diurnes, més que no pas en les nocturnes. Esperem un descens marcat, sobretot de cara a divendres, dia en què pot haver-hi màximes fins a 7-8 graus més baixes que no pas les d'aquest divendres. En canvi, de cara al cap de setmana, les cavalcades de Reis i també el diumenge de Reis seran ja dies més suaus, més similars als últims que hem anat tenint. I pel que fa a l'estat del cel, sense novetats, sol, boires persistents i, com a molt, algunes gotes cap a Menorca entre divendres i dissabte. Quedem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.